Sabreu que els germans Lumière són els primers cineastes de la història, amb aquell pla de la sortida de la fàbrica, un minut, un pla fix on veiem els superaris sortir del seu lloc de treball. Després els germans Méliès amb la ficció van introduir els efectes especials, aquell viatge a la lluna, una nova etapa pel cinema, però no va ser fins al sonor que no es va revolucionar amb el cantant de jazz. M'agradaria que fos perquè s'acabés aquesta classe. I poder quedar-me al mar. La introducció del color, que no arribem al cinema tal com el coneixem avui, però... Escolta, tu, m'estàs escoltant? Què? Però tu saps qui és el primer cineasta de la història? Sí, Michael Jackson. Aneu sortint. Però què fas dormint? Vinga, sortim, sisplau. No sé què és això, però hem de sortir ràpid d'aquí. Què crides tant? Ja t'has cansat de parlar dels Lumières? Però què feu aquí? Què feu aquí? No hauríeu d'estar a classe. De casa és un rotllo. No passa. Mira, ja parlarem d'això després, però ara el que hem de fer és sortir d'aquí, que no sé què està passant. Per l'ascensor? Assessor no, que és un terratrèmol, no pot sortir per l'ascensor. Bueno, dona igual, per algun lloc hem de sortir. David. Daniel, professor... Esquerra. Ja està! Aquí te quedes! Fa molt rato que som aquí. Aquest terratrèmol és molt estrany. Jo no sé què ha passat. Tinc molta por. Tranquil·la, Ara, tranquil·la. Mira, aquella ja torna a plorar. Pesada, para de plorar. El meu germà, qui sap on és? Potser és un simple terratrèmol. No ho crec. Mollerussa no estan té plaques i... impossible. I si l'edifici s'està derrumbant? Home, suposo que ja hagués caigut l'edifici, no? Potser és que té vida, no? Tu també? Vols que et tanquem amb el professor, no? Perdona, però és que no hi ha ganes. Allò no hi és. Ai, mare! Allò em sembla que no hi era abans aquí, Què terratrèmol i què punyetes? Això és una broma que ha preparat algú. Segur. Després de les classes podem anar a aquell cafè que no en Bernau. Amb el Marc. Nois, mireu el que he trobat. Imun. Bueno, amor, això és un pa. Vinga, hem de marxar. Ara tenim que marxar. Sí, tenim que marxar. Que si no, ni trobarem els altres ni farem res. I aquí no ens podem estar. Què fa fred?
ràpid aquest coi de casa. Tens raó. Ràpid. Sort que ja som aquí. Què és allò d'allà? Mirem a dintre. No hi ha ningú. Separem-nos! On poden estar? Anem per dalt. Va, vinga. Negra, hi ha sortida. Això és massa avançat, tio, per a mi. Han perdut les noies. Què ha passat? Què ha sigut això? El professor Suor està estirat al terra del lavabo. Allí hi ha una porta! Sentim ràpid. Ve tot tan pressa, ara. Qui té un clip? Ràpid, ràpid.